Xalapatis. Amb aquest nom designa l'Ajuntament de Ciutadella el pla de xoc contra el sedentarisme infantil que ha posat en marxa a 3 escoles. El projecte consisteix en organitzar jocs i activitats durant l'hora del pati. La resposta dels alumnes és molt bona. Què fan els alumnes durant l'hora del pati quan van a l'escola? Doncs, segons un estudi del Consell de Menorca, un 30% ni juga ni practica cap esport, és a dir, que no es mouen. Però tot aquest moviment és fruit del programa Xalapatis. I què és això de Xalapatis? Doncs pretén ser l'antídot contra el sedentarisme entre els alumnes. És un programa educatiu que organitza jocs i competicions esportives durant els minuts del pati per als joves de primer i segon d'ESO de 3 centres educatius de Ciutadella. A partir de diversos estudis es comprova que realment els al·lots es mouen poc, tant a les estones d'espati com a les estones de lleure, el cap d'espa es mouen poc, això ho sap tothom, i nosaltres intentem aportar el petit gra d'arena en aquesta mitjoreta de pati, perquè com a mínim es moguin un poquet. I això fa que els al·lots triïn córrer, jugar a futbol, a bàsquet o el dins fora surt, joc tradicional menorquí. Que no pas geure. Molts més dels que ens pensam ho desitjaven en silenci. Perquè jo de vegades vull jugar a futbol o a bàsquet i com que no juga ningú, pues me fa vergonya de vegades. És una forma de passar bé el pati i no estar assegut sense fer res. Perquè a part jo jugo a futbol i com van dir que hi hauria torneig de futbol i això vaig dir, això és meu. Aquest programa es fa als dos instituts de Ciutadella i al Col·legi Salesià. En total hi participen 125 FIATs en 16 equips diferents.